Hola, sóc el Sergi Picazo, periodista del digital El Crític, un mitjà de comunicació dedicat al periodisme d'investigació, a l'anàlisi crítica i al periodisme reposat. Aquest dijous, 19 de novembre, a les 9 de la nit, podreu seguir en streaming el debat que presentaré. És un debat titulat La crisi migratòria sobre Europa, resposta des dels moviments socials. És una iniciativa promoguda per la Fundació Solidària Flama, que pretén reflexionar sobre els moviments de persones, els obligats i els voluntaris, tant de refugiats com d'immigrants com de desplaçats. Hem convidat a representants d'Aturem la Guerra, de l'Espacio de l'Immigrante, de Tanquem els TIES, de Stop Mare Mortum i de la campanya Papers sense contracte, perquè ens expliquin la seva visió sobre les polítiques migratòries d'avui a Europa. Tot i que la prioritat hauria de ser salvar vides i procurar la millor acollida possible, no podem obviar que cal buscar una solució global als fluxos migratoris, des de les causes dels desplaçaments fins a les polítiques d'integració. Podreu veure el debat als webs de la Fundació i de Crític. Us esperem el pròxim dijous 19 de novembre a les 9 de la nit i sereu benvinguts i benvingudes.